Bon vespre, és dilluns 20 de novembre. La Junta de Govern Local ha aprovat aquest matí la primera fase de les obres que convertiran part de l'edifici de l'antiga fàbrica de Sallarès 10 en un nou centre avançat de formació per a la transició digital. A més, també s'iniciaran els treballs de millora i conservació del Castell de Can Feu. Coincidint amb el Dia Universal dels Drets dels Infants, que es commemora avui 20 de novembre, Sabadell ha estrenat un nou espai públic en honor als nens i nenes, la plaça de la Infància. En una jornada festiva, el Consell d'Infants va organitzar aquest diumenge una presentació amb tota mena d'activitats i propostes per gaudir en família de la inauguració d'aquest nou espai. En esports, Òscar Cano és el nou entrenador del Centre d'Esports Sabadell després de la derrota davant el Club Deportivo Lugo. El club arlequinat va fer oficial la destitució de Gerard Bofill, que marxa amb 6 derrotes en 6 partits. Aquest dilluns, el Centre d'Esports també ha presentat a la nova Creu Alta el nou director esportiu, Carlos Rosende. I en cultura, la segona setmana del llibre de Sabadell ha tornat a posar en valor la feina del periodisme local. Aquest cop, a través d'una taula rodona on s'han abordat qüestions relacionades amb el contrast entre tradició i innovació en aquest àmbit, així com la immediatesa informativa o l'ús de les noves tecnologies i la intel·ligència artificial. El nou centre avançat de formació per a la transició digital que se situarà a l'edifici de l'antiga fàbrica Sallarès 10 avança segons el previst. La Junta de Govern Local ha aprovat avui l'expedient de contractació de la primera fase de les obres. D'altra banda, també s'han aprovat a la mateixa Junta les obres de conservació del Castell de Can Feu. La Junta de Govern Local ha aprovat avui l'expedient de contractació de part de les obres de consolidació i conservació del Centre de Formació per la Transició Digital que s'ubicarà a l'antiga fàbrica Sallarès 10. Es tracta de la primera de les tres fases en què es divideix el projecte. El pressupost d'aquesta primera intervenció ascendeix a 880.744 euros, mentre que el global és de poc més d'1,1 milions, una part finançada amb els fons europeus Next Generation. En concret, aquesta primera fase el que fa és centrar-se en les obres de consolidació estructural, estanquitat i conservació. Sabeu que és un edifici, un conjunt arquitectònic que està doncs, en un estat estructural complicat i, per tant, abans de posar-li doncs, el contingut, s'ha de fer aquesta part d'estructura i d'estanquitat. Més endavant ja s'intervindrà, doncs, com deia, l'espai exterior i a la part doncs, de la plataforma a través de la qual s'accedirà i després hi ha doncs, les actuacions que faran per millorar el soterrani. La Junta també ha aprovat avui l'expedient de contractació per portar a terme obres al Castell de Can Feu que garanteixin la seva conservació. El 2024 es destinaran 423.000 euros a aquestes feines de millora que se centraran en la reparació de teulades, sostres, bigues i llates de fusta al castell. Tot plegat forma part d'un projecte global de conservació amb un valor total proper als 2,2 milions d'euros. I seguim en política perquè la Crida per Sabadell ha presentat una moció pel ple del mes de novembre en la qual s'insta el govern municipal a prendre mesures per recuperar l'espai d'aparcament del complex de Mossos d'Esquadra a tocar de la N-150 després que el conveni entre l'Ajuntament de la ciutat i el Departament d'Interior caduqués el 2008, segons informa la formació. Així mateix, la Crida ha posat de manifest els seus rebuig cap a l'encariment de les taxes municipals, fet que també es reivindicaran en el ple del pròxim dilluns. I l'Ajuntament complirà amb una de les crides veïnals més demandades en els últims anys. És la remodelació del carrer d'Alemanya al centre mitjançant la retirada de les tanques metàl·liques i els estabilitzadors exteriors que subjecten les façanes de l'antic vapor de Calascardat. El consistori farà una inversió de més de 500.000 euros després dels incompliments de la propietat. La Junta de Govern Local aprovarà la licitació de les obres per retirar els estabilitzadors exteriors de les façanes protegides del vapor de Calascardat al carrer d'Alemanya. Les estructures també s'ubiquen al carrer de Ferran Casablanques. L'Ajuntament apunta que els treballs es faran de forma subsidiària després que la propietat incomplís l'ordre de retirar aquests elements que ocupen la façana del carrer des de fa 9 anys i que eren motiu de descontent entre el veïnat de la zona. Les obres tindran un cost de 587.674 euros que, a posteriori, haurien d'abonar els mateixos propietaris. L'objectiu principal d'aquest moviment és alliberar espai públic, de manera que, a banda de la retirada dels estabilitzadors i les tanques metàl·liques, se'n col·locaran uns de nous que subjectaran les façanes de l'antic vapor
des de l'interior i no des de l'exterior com fins ara. Està previst que el termini dels treballs, un cop iniciats, sigui de mig any i el procediment de retirada es durà a terme mitjançant maquinària làser per minimitzar les molèsties de soroll i de pols en l'entorn veïnal. I seguim amb més notícies. El Consell d'Infants i Adolescents de Sabadell va organitzar la presentació de la nova plaça de la Infància, una zona dedicada als sabadellencs més petits que se situa al carrer de Brutau, a l'espai que abans ocupava l'antic vapor de Calborn i Duc. A més, possiblement aquest es convertirà a partir d'allà en l'escenari per commemorar el Dia Universal dels Drets dels Infants. Coincidint amb el Dia Universal dels Drets dels Infants, que se celebra el 20 de novembre, Sabadell ha estrenat un nou espai públic a l'Eixample en honor als nens i nenes, la plaça de la Infància. Precisament, el Consell d'Infants ha organitzat una presentació que ha comptat amb tota mena d'activitats, com pintacares, manualitats, jocs, classes de dansa urbana, biblioteca mòbil i moltes altres propostes per gaudir en família d'una jornada festiva i assolellada al carrer Brutau 126. El plat fort ha estat la lectura d'un manifest en favor dels drets dels menors a càrrec d'alguns representants d'aquesta mateixa comissió. Durant més de dos cursos, els nens i nenes del Consell han participat activament del disseny de l'espai per adaptar-lo a les seves necessitats. La plaça ja havia entrat en funcionament, però aquest cap de setmana s'hi ha adherit una placa que identifica la cocapital vallesana com a ciutat amiga de la infància. Títol que ja ostentava des de l'any 2018. Volíem aquesta plaça perquè volíem un lloc on tingués el nostre nom i també per un lloc on poder jugar lliures i ser infants. A mi m'agrada bastant i ara després, d'aquí unes setmanes o un temps, posaran com unes casetes d'ocells als arbres. Ens han escoltat molt i la plaça ha quedat molt bonica per poder gaudir-la tots junts. Farem la proposta que vam tindre una reunió alguns sobre el bullying i tot, a l'assetjament escolar. Les zones de lleure són el principal atractiu d'una plaça de la infància on encara s'hi conserva la xemeneia i algunes restes de l'antic vapor de Calborn i Duc. De fet, inicialment els veïns volien batejar-la amb aquest nom. I després d'una tardor plena d'activitats relacionades amb el voluntariat a la ciutat, Sabadell es prepara per acollir aquest diumenge la festa del voluntariat a la plaça de les Dones del Tèxtil com a clausura d'aquests dos mesos dedicats a enaltir la tasca de voluntaris i voluntàries a la ciutat. La plaça de les Dones del Tèxtil serà l'escenari de la Festa del Voluntariat el proper diumenge 26 de novembre. Durant tot el matí se succeiran diverses activitats per tots els públics amb l'objectiu de promocionar i fomentar el voluntariat i visibilitzar la tasca de persones voluntàries de les entitats de la ciutat. La festa, organitzada per l'Ajuntament i la Taula d'Entitats de Voluntariat, pretén ser un homenatge a les persones que aporten les seves habilitats, temps i coneixements sense ànim de lucre. Som prop de 3.000 persones les que d'alguna manera a través tant d'aquesta informació que donem en paper com tot allò que volquem a la web, han arribat a fer voluntariat i estan actualment en actiu a la nostra ciutat. És important tenir present que hi ha persones que ens necessiten, que necessiten a la comunitat, no? I el voluntariat al final és un teixit de fer comunitat, d'ajudar-nos i de fer-nos valer i d'encomanar aquest esperit d'altruisme, no? L'altruisme, tot i que al final un voluntari també en treu molt. Entre les activitats programades durant la jornada en destaca l'espectacle de clown Soliloqui, que tindrà lloc a 11:45, i la representació de la dansa comunitària creada i interpretada per una trentena de voluntaris i voluntàries d'entitats de Sabadell. Amb motiu del Dia Internacional del Voluntariat, que es commemora cada 5 de desembre, aquesta festa culmina la tardor del voluntariat d'aquest 2023, que ha estat destinada a crear xarxa entre les entitats i enfortir la comunitat de persones voluntàries. I obrim ara plana esportiva. Òscar Cano és el nou entrenador del Centre d'Esports Sabadell. Després de la derrota d'aquest diumenge davant el Club Deportivo Lugo, el club va fer oficial la destitució de Gerard Bofill. El tècnic garrotxí no ha aconseguit sumar cap punt en els 6 partits en què ha dirigit el conjunt arlequinat i dona pas a l'andalús. Cano compta amb àmplia experiència dirigint clubs com el Granada, el Salamanca, l'Alcoyano, el Castellón, el Badajoz o el Deportivo de la Coruña. Tot plegat, la decisió es va desencadenar després que el Sabadell sumés una nova desfeta, la setena consecutiva.
Setena derrota consecutiva del Centre d'Esports Sabadell davant el Lugo de Munitis, 0-1 i gol al 87 inclòs. Els arlequinats continuen a la deriva amb la quarta derrota seguida a una nova creu alta desesperada. L'equip ha mostrat una bona carta de presentació al partit, amb caràcter i dominador dels primers compassos. Marc Domènech, Estals, especialment incisiu a la banda, i Manel han provat sort sense èxit davant Lucas Díaz. Però els visitants també han fet treballar Hortolàs sota pals amb una clara ocasió de Nacho després d'un córner. Els gallecs s'han fet amb el control del joc i amb el 0-0 tots dos conjunts han enfilat cap a vestidors. A la represa i amb un Lugo més endollat, el ja exentrenador Gerard Bofill ha sacsejat la banqueta, primer donant minuts a Carri i a Beitia. Però el veritable punt d'inflexió ha arribat amb la segona finestra i una doble substitució al 67 que ha desesperat l'afició. Cristian i Domé, que estaven marcant les diferències en atac, han deixat pas a Vladis i a Melívia. Aquesta ha estat la sentència d'un Centre d'Esports que ha jugat amb foc fins que ha rebut el cop definitiu, el gol. D'una falta lateral provocada pel mateix Melívia, Antonetti s'ha aixecat més que ningú per estrenar-se en Lliga amb una rematada de cap inapel·lable. Un cop consumada la derrota, el club ha fet oficial la destitució de Gerard Bofill com a tècnic arlequinat. Crec que l'equip ha fet un bon partit avui. Un cop més hem jugat de tu a tu al Lugo, un equip amb, com et dic, amb un pressupost elevat, amb jugadors que s'ha vist avui que en el duel tenen potencial. I segueixo pensant que aquest equip té potencial, pot canviar la situació i al final tenim que seguir aprenent que aquests aspectes competitius del joc doncs no estem estant a l'altura. A l'espera de l'arribada més d'hora que tard d'Òscar Cano, el Sabadell afronta dues sortides davant el Teruel i l'Arenteiro, rivals directes per la permanència, que ara queda a 6 punts de distància i l'equip mira des de la cua de la classificació. I aquest dilluns, a banda de l'oficialitat del fitxatge d'Òscar Cano, el Centre d'Esports ha presentat a la nova Creu Alta el director esportiu arlequinat, Carlos Rosende. El gallec ha deixat clar quin és el principal objectiu per capgirar una dinàmica que situa l'equip cué del grup 1 de Primera Federació. El club necesita energía, necesita ilusión por conseguir el objetivo, aunque sea un objetivo distinto al que todos teníamos en la cabeza. Necesitamos fuerza, necesitamos compromiso y es lo primero que he hecho cuando he hablado con los jugadores del Sabadell. Tenemos una plantilla joven, una plantilla que probablemente no ha vivido muchas cosas en el fútbol, sacando perfiles muy concretos, y esa plantilla necesita liderazgo. Yo identifico que necesita liderazgo. Si no lo tiene cada uno por sí mismo, necesita figuras estructurales que le aporten ese convencimiento, ¿no? De ir todos a una. Yo lo que pido es sacrificio, pido respeto en el día a día y un compromiso alto, que nadie se salga del camino. El que se salga del camino no estará. Este es un club muy grande, que está en una situación difícil, pero es un club muy grande. La cara positiva en plan arlequinada és el lideratge del filial a la Lliga Elit després de consumar la quarta victòria consecutiva davant el Viladecans per 2-0. La punxada de l'Europa B situa els arlequinats al capdamunt de la classificació i la pròxima jornada repeteixen a Olímpia, aquest cop contra els Sants. Quarta victòria consecutiva del filial del Centre d'Esports Sabadell que se situa primer a la Lliga Elit després de la derrota de l'Europa. Els arlequinats van vèncer el Viladecans per 2-0 a Olímpia, demostrant que miren de ple a la tercera federació. El Centre d'Esports Sabadell B va dominar el maig des de l'inici, generant diverses ocasions de les botes de Josep Roma i Miquel Ostrell. Una aturada clau de Nico Pereira va salvar l'equip d'haver de remar contracorrent i just a continuació els arlequinats van llançar una contra letal. Albert García va assistir en safata a Walter Pereira, que va ser l'encarregat de posar l'1-0 al marcador. L'ambició dels de Conrad García es va mantenir a la segona meitat i precisament Albert García va materialitzar el 2-0 amb un xut des del punt de penal després d'una internada per la banda dreta de Roma. Els visitants ho van intentar fins al final sense sort. Amb un punt excessiu d'exaltació van acabar el partit amb 9 jugadors després de les expulsions d'Albert Gurrea i Xavi Galán. És cert, no? Aquí el que crec que ha sigut una de les seves primeres arribades, potser és veritat que ha sigut molt clara i ens ha salvat el Nico. I després d'aquest gol doncs vull destacar el treball dels dos davanters. S'han barallat fins no sé quants rebots, fins quantes accions de duels amb centrals que els duplicaven gairebé l'alçada. Se n'han portat aquest duel i han posat una pilota que ha rematat Walter molt bé en transició i crec que és mèrit, no?, d'aquesta gana de tinc una ocasió però soc valent i vaig endavant i endavant i endavant. I, bueno, i molt content doncs, de seguir guanyant, de seguir sumant
quarta victòria seguida, que no és fàcil, som el primer equip que ho fa, i a part la cinquena. Tot i aquest final un punt embrutat per les polèmiques, el Sabadell va mantenir-se ferm fins a signar definitivament la victòria. La pròxima setmana el filial tornarà a jugar a casa, en aquest cas davant el CUE, el Sants. I en cultura, la taula rodona Tradició i innovació en el periodisme local ha estat un dels plats forts de la segona setmana del llibre a Sabadell. Hi han participat 5 periodistes sabadellencs, entre ells el cap d'informatius d'aquí de la casa, el Joan Muñoz, i l'expresentadora de Preguntes Freqüents i al matí de Catalunya Ràdio, Laura Rossell. La segona setmana del llibre de Sabadell ha tornat a posar en valor la feina del periodisme local a través d'una taula rodona on s'han abordat qüestions relacionades amb el contrast entre tradició i innovació en aquest àmbit, com la immediatesa informativa o l'ús de les noves tecnologies i la intel·ligència artificial. També s'ha debatut sobre altres aspectes com la fidelització dels espectadors, la precarietat dins el sector o el fet de considerar els mitjans locals molt més que una escola per arribar als nacionals. L'Auditori del Casal Pere IV ha acollit 5 professionals de la comunicació sabadellencs, començant pel Joan Muñoz, cap d'informatius de Televisió Sabadell Vallès, l'expresentadora del Matí de Catalunya Ràdio i el Fax, Laura Rossell, el fundador d'Is Sabadell Jordi de Arribà, el redactor del diari Sabadell Aleix Pujades i la presentadora de Ràdio Sabadell Mireia Sans. L'escriptora Montse Barderi ha estat l'encarregada de conduir aquesta xerrada. Fa 3 anys que hem tornat a engegar des d'una iniciativa privada de Canal Taronja doncs, la televisió de la ciutat i estem intentant doncs, créixer, consolidar-nos a nivell informatiu, a nivell d'entreteniment i clar, nosaltres s'obre un ventall molt gran. Aquesta reivindicació del periodisme de ciutat ha estat una de les grans apostes emmarcades dins del programa de la Setmana del Llibre que acabarà el pròxim 28 de novembre i compta amb la participació d'una 60 d'escriptors i escriptores. La Universitat Autònoma de Barcelona ha posat en marxa la campanya Els homes que volem ser. L'objectiu és promoure formes de masculinitat igualitàries oferint formació i atenció personalitzada a la comunitat universitària. Avui en parlem amb la secretària general i responsable de Polítiques d'Igualtat de la UAB, Esther Zapater. Esther, bon vespre. Bon vespre. Esther, és una iniciativa pionera o, si més no, una forma poc vista, la d'interpel·lar directament els homes? Sí, és cert que és un programa pioner i que nosaltres endeguem per primera vegada. I el que és cert és que aquesta campanya sorgeix arrel d'una iniciativa generada per alguns homes de la nostra comunitat, no?, que sent conscients de les seves pràctiques sexistes i de les conseqüències negatives d'aquestes, doncs ens van demanar d'alguna manera, no?, doncs que els hi donéssim les eines per poder canviar-les. Explica'ns, a qui va dirigir aquesta campanya? Només a alumnat o a tota la comunitat? El projecte s'adreça a tota la comunitat, per tant, a alumnat, però també personal tècnic d'administració i serveis i per suposat, personal docent investigador. I està oberta a tota persona que s'identifiqui amb la identitat masculina. Per tant, entenem que el ser home o el ser dona doncs, també té una part, un component social, de construcció social. Per tant, tota aquella persona que s'identifiqui amb aquesta masculinitat doncs, és ben rebut en aquest taller. I com es tradueix tot això a la pràctica? La idea d'aquesta campanya és crear un espai de treball de masculinitats i, per tant, té diversos eixos. Un d'ells és doncs, la presentació de xerrades en grups petits que estan liderades per una psicòloga especialitzat en el qual doncs, adreça a la sessió des d'un punt de vista vivencial, no? I ajuda a identificar aquests estereotips, no? Aquestes pràctiques sexistes. Tanmateix, però, aquestes campanyes o aquests tallers que tindran lloc arreu del campus es complementen també amb la possibilitat d'un espai de preguntes
ja més a nivell bilateral que determinades persones vulguin adreçar, no? Per tant, té aquesta part, si volem, també assistencial o de consultoria més adreçada doncs, a donar resposta a algunes preguntes concretes que poden sorgir, ja sigui arrel d'aquests tallers i d'aquestes activitats de sensibilització o també doncs, en qualsevol cas davant d'una necessitat, no? També val a dir que aquesta campanya específica s'emmarca dins d'un context que la Universitat Autònoma ja ve treballant, en el qual doncs, hi han hagut diversos cursos, no? Diverses accions formatives. Per tant, la novetat sí és aquest espai de treball de masculinitats de la UAB, però això no vol dir que ja portem a més d'una dècada de treball ofertant, no? I sensibilitzant, i per tant també pensem que persones que no potser no participen en l'espai on aquests tallers s'hi poden adreçar també. És, com dius, un projecte molt ampli. Aquesta campanya concretament va començar com un pla pilot aquest inici de curs al setembre i acabarà al desembre. Com està funcionant? I no sé si es preveu que tingui certa continuïtat el 2024. Com et dic, aquesta campanya és un pla pilot que de moment doncs, iniciem de setembre a desembre. És arrel de l'experiència quan farem una valoració, identificarem doncs, les fortaleses i també aquells aspectes que siguin susceptibles de millora i amb l'objectiu de continuar-hi treballant també doncs, altres cursos. Per tant, el pla pilot era doncs, l'intent de llançar, de veure què funciona, com funciona. De moment t'haig de dir que va costar, potser la primera sessió va costar una mica més d'arrencar perquè no es van arribar a omplir totes les places, però a mesura que hem anat avançant, no? Perquè ho anem desplaçant a diferents facultats, centres del campus, s'estan omplint. I des d'aquest punt de vista, només quan finalitzi estarem en situació doncs, de fer-ne una valoració ja més acurada, però de moment les perspectives són bones i el que ens transmet el psicoterapeuta, no? I que lidera tot això, doncs, també. Malauradament, encara són molt importants iniciatives com aquesta. A la cap i a la fi, la millor manera de no haver d'aplicar protocols és que no es produeixin aquestes pràctiques sexistes, no? I efectivament, és en aquest context on tenim, no? aquest repte de transformar que no és gens senzill. La universitat, que és un espai punter, no? En molts àmbits, entenem que també ha de liderar aquesta iniciativa que ens agradaria que també s'extengués doncs, en altres aspectes, no? De la nostra societat i en d'altres espais. Per tant, aquest punt de pioner, no? I aquest punt també experimental, si volem, també ens agradaria que servís perquè en d'altres contextos també tingués una bona acollida. Així que us agraïm molt el vostre interès en aquest sentit. Doncs Estel, moltíssimes gràcies per atendre'ns i que vagi molt bé. Moltes gràcies a vosaltres, de debò. I avui hem tingut un dia amb temperatures lleugerament baixes, malgrat ha estat un dia assolellat. Ara el nostre company Lluís Mi Pérez ens ofereix la previsió del temps de cara a les pròximes hores. Les properes hores i dies tastarem una mica més de tardor. Per tant, la fullaraca al terra encara serà molt més palesa. Hola, què tal? De fet, en vista els propers dies, netejar carrers i treure les fulles dels arbres servirà de poc, perquè al cap de poca estona tornarem a tenir aquesta catifa a viles i ciutats. De ben segur doncs, que el procés de pèrdua de fulles caduques, en aquest cas, doncs, serà molt més evident els propers dies, perquè ha de fer vent i també ha de baixar una mica la temperatura. Canvis de temps que ja estem començant a notar en algunes comarques de Girona i que aquest matí, també ahir, doncs es manifestava en forma d'alguns núvols que ens avisen també d'aquestes situacions variables. En aquest cas, aquests tres núvolets, que són tres esteles d'avió, el que es diuen contrails, cirrus homogenitus, per ser exactes el nom científic d'aquest núvol, i aquesta forma una mica més fantasmagòrica és perquè el vent, en altura, doncs acaba pentinant aquests núvols i els acaba moldejant.
Aquestes esteles, tot i que molta gent cregui doncs que són fumigacions, no deixen de ser preludi de canvis de situació. Aquesta fotografia que ens envia des de Can Toni Gros a en Jordi. Justament allà, al nord d'Osona i a Girona, com dèiem, hi ha menys núvols a hores d'ara. I de fet, aquesta nit, també demà molt d'hora, s'hi aniran produint algunes pluges intermitents. Les més probables cauran entre el Gironès, la Selva i el Baix Empordà. Aquí la pluja més abundant, com dèiem. Arribarà algun ruixadet fins al Maresme, aproximadament. I independentment, demà al matí tindrem núvols a l'Alt Pirineu amb algunes nevades, les més probables a la Vall d'Aran. I alguna nuvolada, alguna boira, fins i tot, es formarà demà a la Catalunya central. Compte demà al matí amb el vent, que entrarà amb moltes ganes a les comarques de Tarragona, especialment aquest vent del Cap de Salou fins al nord de Castelló. Per tant, a l'Alt Maestrat, als ports, també hi bufarà força el vent. I la sensació de fresca demà al matí, una temperatura que baixarà fins i tot respecte avui. El dimarts a la tarda, els núvols importants marxen de gairebé tot arreu, tret de l'Alt Pirineu. Aquí sí que estarà nevant i, de fet, la nevada de demà a la tarda serà bastant maca, en el cas del Pallars Sobirà, al nord de l'Alt Urgell i a la Vall d'Aran, cota de 1.200 metres. Demà a la tarda entrarà amb moltes ganes la tramuntana a l'Empordà i continuarà el vent de dalt o el vent de mestral a Tarragona. I la temperatura fresqueta. I aquest vent que no se'n va, el dimecres i el dijous. De fet, el dimecres serà bastant fort a les comarques de Girona, encara amb alguna nevada a la Vall d'Aran, bàsicament, i el dijous s'acaben les nevades i la temperatura no variarà. En general, farà més fred demà que no pas dimecres i dijous. Que vagi molt bé. I això és tot. A continuació, no us perdeu un nou programa de l'Arlequinat, avui amb el nou director esportiu del Centre d'Esport Sabadell, Carlos Rosende. Nosaltres tornem demà a la mateixa hora amb tota l'actualitat. Moltes gràcies per acompanyar-nos i que passin molt bona nit.